Benvinguts i benvingudes a Pilates amb Isabel. Avui farem exercicis boca baix. Ho pots fer a terra amb mantes o una colxoneta de pilates o de ioga. També ho pots fer al llit, però millor al terra. Fica una tovallola al davall de la front o un coixí d'aquells que fem servir quan anem amb avió o amb cotxe. Això t'ajudarà a protegir el coll. Apoya't amb el cap al coixí i deixa el pes del cap. Relaxa els braços. Doblega els genolls i deixa caure els peus molt suau a la dreta i a l'esquerra, de manera que la pelvis giri cap a un costat i cap a l'altre com si fos una pilota. Intenta fer un moviment suau i reconfortant. Evita estirament i força i fes un moviment molt agradable. Si els propers exercicis te fan mal o notes que són massa difícils, para i reconforta d'aquesta manera. Porta els peus a terra, apoya el cap, deixa el pes dels braços i aixeca un peu amb el genoll estirat i porta la cama poquet a poquet de tornada. Repeteix una vegada en cada cama. Segueix repetint i intenta buscar la allargada més que l'alçada de la cama. Amb el peu busques la paret que està lluny de tu. Intenta allargar fins al 80%, no fins al 100%. Fes-ho d'una manera suau. Si cantes una cançó al cap, notaràs que ho fas bé quan la cançó la pots cantar fàcilment. Si la cançó para o sona com vol dir que estàs fent massa esforç. Fes-ho més fàcil. Si ho pots fer fàcil, intenta amb 2 cames. Les 2 cames amunt, allarga una miqueta i a poc de tornada. Apoya els peus a terra. Segueix, repeteix i mira que el cap estigui ben apoyat al coixí, que no estiguis apretant el cap. Intenta suavitzar els ombros mentre ho fas, com si tinguessis esponges entre les orelles i els ombros que estan plenes d'aigua. No les apretis. Repeteix amunt i la propera vegada que estiguis a dalt, aguanta les cames a dalt i solta tota la tensió que puguis soltar en aquest moment de la resta del cos. Baixa les cames i descansa. Doblega els genolls i fes un moviment reconfortant cap a la dreta i cap a l'esquerra. Deixa que la pelvis giri com una pilota, suau. Deixa caure els peus en un costat i solta tota la tensió que puguis soltar, com si anessis a dormir. Porta els peus a l'altre costat i fes el mateix. Solta tensió, afluixa. Porta els peus a terra i les mans al costat dels malucs de les caderes. Nota el pes del cap al coixí i aixeca el cap poquet a poquet del coixí, sol una mica, i torna a ficar el coixí també poquet a poquet, sense deixar-lo caure. Nota el pes de la front i de tot el cap al coixí. Una altra vegada, aixeca, fes-ho suau, canta una cançó al cap i vigila que la cançó soni bonica. Si sona
és que estàs aixecant massa. Fes-ho fàcil. Aixeques una miqueta el cap, allarga el coll de manera suau, de manera que te sigui fàcil i tornes a baix. La propera vegada que aixeques el cap, allarga els braços com si volguessis amb la mà tocar els turmells i els ombros van lluny de les orelles. I quan baixes el cap, relaxa també els braços i els ombros. Solta tensió. Un altre cop amunt, aixeca, allarga, i aquesta vegada imagina't que tens tirants elàstics que t'aguanten els ombros cap a baix, cap a les espatlles. Imagina't tirants que siguin d'una talla massa petits. Mira, la Yorinda ens deixa veure que porta tirants i ara vine cap a baix i solta tota la tensió que puguis soltar. Doblega els genolls i es reconforta deixant caure els peus en un costat i a l'altre. Descansa. Suavitza. Fica't de costat, poquet a poquet, i després giraràs fins que estiguis panxa amunt. Si vols, te tornes a ficar el coixí al davall del cap i panxa amunt portes un genoll cap al pit i després l'altre. Apreta els genolls amb les cames i rodola una miqueta a la dreta i a l'esquerra de manera molt suau, descansant. I ja està. Hem fet una altra classe, a veure si aconsegueixes el repte de repetir-la quasi cada dia i el mes que ve te'n dono una altra. Gràcies, Yorinda, gràcies, Sander, gràcies a tots.